persones es manifestaven ahir l'1 de maig al llarg de la Via Laietana de Barcelona per reclamar salaris dignes. Les aglomeracions de diumenge a l'aeroport del Prat en un principi no es tornaran a repetir perquè Interior reforçarà amb 20 agents la plantilla actual en el control de passaports. Després de 17 anys, la Santboiana guanya la Copa del Rei de Rugby a l'estadi José Zorrilla de Valladolid. La victòria es va celebrar a la plaça de l'Ajuntament de Sant Boi. Molt bona tarda. Milers de persones es manifestaven ahir, a l'1 de maig, al llarg de la Via Laietana de Barcelona, una marxa que va arrencar amb la concentració més gran dels últims 4 anys, sense ser multitudinària, una xifra que s'acosta a les 50.000 persones a Barcelona, segons diuen els sindicats, mentre que la Guàrdia Urbana ha situat la xifra en 5.000 manifestants. La principal reclamació ha estat els salaris dignes. 1 de maig i la Via Laietana plena de gom a gom un any més per reivindicar els drets dels treballadors. Fa 3 anys que es va començar a notar una recuperació econòmica i avui es demana que aquesta precisament es noti als salaris dels treballadors i no tan sols als balanços empresarials. La manifestació ha estat convocada pels sindicats majoritaris UGT i Comissions Obreres sota el lema Increment Salarial als Convenis Col·lectius per l'ocupació de qualitat i les pensions dignes. La lluita contra la precarietat laboral, la reversió de les retallades en polítiques públiques i socials, així com la millora de les condicions als pensionistes, són els protagonistes dels eslògans que diversos col·lectius i seccions sindicals han mostrat durant la manifestació. Una de les demandes principals que es troba en el manifest d'enguany de Comissions Obreres és un canvi de polítiques que s'ha d'aplicar ja sense demora. La primera seria derogar la reforma laboral. La segona és un pla de xoc a favor de la creació d'ocupació estable, de qualitat i segura. I la tercera seria també una cosa que necessitem, que és una reforma fiscal progressiva per d'alguna manera fer més competitiu i més igualitari d'alguna manera el nostre sistema econòmic. Del Baix Llobregat, prop d'un centenar de persones de Comissions Obreres, encapçalades pel secretari general de Comissions Obreres del Baix, Josep Maria Romero, també s'han manifestat amb una pancarta sota l'eslògan Contra l'atur, l'ocupació de qualitat. El missatge que volem enviar avui, més enllà de la part reivindicativa, és sobretot dir que hem de passar a l'ofensiva. I una part d'aquesta recuperació que no arriba a les famílies i als treballadors ha de significar increment salarial per part dels treballadors i les treballadores. Més enllà dels secretaris generals de Comissions Obreres i UGT, Javier Pacheco i Camil Ros, a la manifestació també hi han participat una nombrosa representació política, com és el cas de la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, la consellera de Treball, Dolors Bassa, la secretària general d'Esquerra Republicana, Marta Rovira, el primer secretari del PSC, Miquel Iceta, i el portaveu d'Esquerra Republicana al Congrés, Joan Tardà, entre molts d'altres. I diumenge caòtic, el que es va viure a l'aeroport del Prat de Llobregat. Molts viatgers van presenciar aglomeracions i caos pel nou control de passaports. Aquest nou sistema, junt amb la falta de personal, el control de la Policia Nacional va provocar aquesta acumulació de persones. Ara, però, per tal que això no torni a passar, el Ministeri de l'Interior vol incorporar 20 agents a la plantilla actual. Aglomeracions, cues i llargues hores d'espera, aquesta ha estat la tònica d'aquest diumenge al control de passaports de l'aeroport del Prat de Llobregat. Segons confirmen alguns treballadors, el dia previ a l'1 de maig, la infraestructura pretén que va viure un col·lapse important que va ocasionar angoixa i la desesperació de molts viatgers. Hubo bastante caos aquí en el aeropuerto por el tema del control de pasaporte, ya que se formaron varias colas por aquí, por lo que es los check-ins, la zona de facturación. Ya a las 3:30 de la mañana o así había colas de esta, del Lufthansa, Vueling y todo esto, había colas ya que llegaban hasta la puerta del aeropuerto. Y la verdad que fue bastante caos, fue uno de los días que más hemos trabajado este año, en lo que llevamos de año. Tot apunta que el caos de passatgers es deu a la falta de personal de la Policia Nacional, corresponsable de comprovar els passaports. A banda de la insuficiència en la dotació de la plantilla policial, l'acumulació de persones es va intensificar perquè amb el canvi en la normativa per moure's dins de l'espai Schengen, els ciutadans comunitaris també han d'ensenyar i esperar les comprovacions del DNI o passaport quan viatgen dins de la Unió Europea, si venen d'un país fora de la Unió. Per tant, el procés de control de passaport és més lent. Sí, mira, la verdad, nosotros que somos del exterior, venimos acá y general siempre en este aeropuerto tenemos que hacer demasiadas colas y esperar mucho para poder presentar el pasaporte y así despachar valijas o no, pero bueno, nada, tenemos que esperar, no nos queda otra. Recordem que en l'operació sortida de Setmana Santa ja hi havia hagut problemes d'aquest estil. Per aquesta raó i per evitar el caos de diumenge, el Ministeri de l'Interior ha anunciat que reforçarà amb 20 agents més l'actual plantilla a l'aeroport del Prat.
I el PSC de Sant Andreu de la Barca organitzarà un acte per resoldre dubtes a la ciutadania sobre problemes hipotecaris com les clàusules sol o les despeses de constitució. Les clàusules sol, les despeses de constitució hipotecària i els dubtes derivats de temes referents a la vivenda i els bancs es podran resoldre, si més no en la seva totalitat, si es podrà tenir una visió molt més àmplia de si pot valdre la pena reclamar les despeses que ens han cobrat de més o anul·lar aquestes clàusules denominades abusives que tenim dins els contractes. Perquè un dels aspectes que més problemes i més situacions injustes ha generat en els últims temps als veïns i veïnes són les clàusules sol, el problema amb les hipoteques. En un acte obert a la ciutadania i organitzat pel Partit dels Socialistes de Sant Andreu i que es durà a terme a les Escoles Velles el proper dia 4 de maig a 8:15 de la tarda... I el que hem volgut és fer una xerrada amb un expert de la UGT que vindrà a explicar-nos quines són les característiques, quines són les solucions i sobretot què han de fer els ciutadans i ciutadanes que doncs, han pagat de forma abusiva, per exemple, una clàusula sol o que tenen doncs, determinades situacions d'abús per part de les entitats bancàries. No tan sols clàusula sol. Hi ha molta gent afectada que no ho sap. Llavors, poden portar tots els documents que tinguin, aquest advocat ho podrà mirar, li preguntarà, ell contestarà totes les preguntes que les persones li fagin, sense cap problema. O sigui que tothom està obert a tothom. I d'hipoteques que ja puguin estar vençudes. Però poden estar hipoteques que ja estan pagades, que no han de ser que estan en curs. Tu pots tenir hipoteques que ja estan tancades, però les pots reclamar, no n'hi ha cap problema. La xerrada anirà a càrrec d'Alejandro Llano Salvador, advocat i gerent del gabinet jurídic de la UGT de Catalunya. I a Sant Andreu de la Barca continuen els actes de celebració del 25è aniversari de la construcció de la comandància de la Guàrdia Civil a la ciutat. Dins els actes de celebració del 25è aniversari de la construcció de la comandància de la Guàrdia Civil a Sant Andreu de la Barca, el cos ha preparat una sèrie de visites dels alumnes de les escoles de primària de Sant Andreu. Les visites són una cosa que jo he tingut sempre al meu cap. La primera vegada, jo quan vaig arribar aquí, de les primeres coses que vaig fer, además de veure i de visitar el senyor alcalde, era de fer visites. Tu te'n recordaràs, Enric, que vam fer jornades de portes obertes perquè els nens nostres i de la ciutat coneixessin a la Guàrdia Civil i tal. Prop de 400 alumnes en dos visites podran conèixer de primera mà. Pues se les ensenyarà temes de la protecció de la natura, ara que el maltractament d'animals, es farà una miqueta de sensibilitat, que vegin que tenim el SEPRONA, el Servei de Protecció de la Natura que tenim nosaltres, la Guàrdia Civil, que és la primera policia ecologista al món que ha estat la Guàrdia Civil. Després veran coses de policia judicial, que diguem nosaltres, no? Això que fan huelles de les empremtes, no? Perquè els nens, pues, bueno, una miqueta de família. També veuran allà coses més tècniques dels GRS, que els apaguen, més operatius, més coses d'aquesta mena. Els gossos, que els encanten, els gossos, no? Que és d'això de drogues, d'explosius, de bueno, tot això que als nens els encanta. I bueno, és una jornada de portes obertes, una jornada festiva, es veuran moltes coses aquí i podrem veure més endavant. Així mateix, es prepara un concurs de dibuix. Hi haurà un concurs, amb això del 25 aniversari, un concurs de pintura, que dirà la Guàrdia Civil del teu poble. I els nens, de tot el que veuran aquí al quartel, la caserna, la feina dels guàrdies, tot això, pues faran les seves idees, plasmaran allà, i aquesta és la idea, no? Tot plegat per apropar el cos de la Guàrdia Civil a la població. I el període de votacions de Son Barri 2017 de Molins de Rei es va obrir el 28 d'abril i es podrà votar fins al proper 7 de maig per internet o presencialment a l'Oficina d'Atenció Ciutadana i a les seus de les associacions de veïns. Les 2.654 persones de Molins de Rei inscrites en el Registre Municipal de Participació Ciutadana ja poden votar per les 59 propostes d'inversió repartides pels 13 barris de la vila. El període de votacions es va obrir el 28 d'abril i es podrà votar fins al proper 7 de maig per internet o presencialment a l'Oficina d'Atenció Ciutadana i a les seus de les associacions de veïns. La segona edició del programa Som Barris preveu 250.000 euros d'inversió directa en propostes realitzades i escoltades
escollides per la ciutadania. Millores en els parcs, fer-hi parcs nous tant per a gent gran com per a adults, millores en l'asfalt del carrer, millores diverses d'enllumenat, doncs tot un seguit de millores que s'han de fer en diferents indrets del poble, doncs que la gent del propi municipi ha proposat. Durant el període de recollida de propostes, en total es van registrar 253 aportacions, que un cop agrupades i valorades s'han convertit en 59 possibles inversions. Només s'han exclòs les propostes que per motius tècnics, econòmics o legals no es poden executar. Com a màxim s'accepten 6 propostes per barri, tot i que hi ha alguns que han fet més demanda que altres. Diríem que barri centre o barri del canal, barri Pont de la Cadena, potser per ser un gruix de més població, doncs hi ha més propostes, però en general no podem dir que hi hagi un barri que tingui poques. Les propostes ciutadanes que s'executaran estaran escollides per ordre de preferència i aquelles que tinguin el mateix nombre de vots prevaldrà el criteri de la seva viabilitat tècnica, econòmica o jurídica. I la quarta edició de la Festa de les Immunodeficiències Primàries s'ha celebrat enguany a Sant Just d'Esver. A la plaça Camoapa, l'Associació Catalana de Dèficits Immunitaris Primaris s'ha organitzat tallers i activitats per impulsar la investigació de nous tractaments per curar aquesta malaltia. Per commemorar la Setmana de les Immunodeficiències Primàries, Sant Just ha organitzat una festa solidària per tal de recaptar fons. El dèficit immunitari és una malaltia genètica que provoca que el malalt no s'acabi de recuperar mai. Pues són això, són infeccions de repetició. Què vol dir això? Que els metges ataquen en si el que és la infecció, però no se'n donen compte que darrere hi ha un dèficit immunitari, que és el que fa que aquest nen pues, es recuperi amb la medicació normal, però després hi torni. No? Vinga, tornem a l'hospital. La festa ha començat al matí i s'ha allargat fins la tarda del diumenge. Les actuacions de pallassos i els inflables han amenitzat la festa, que ha tingut un doble objectiu, la difusió de la malaltia i la recaptació per la investigació i la detecció precoç. El tractament és immunoglobulines, que és un plasma de la sang. En general, doncs, tothom se'l medica això una vegada al mes, vas a l'hospital i et posen aquestes immunoglobulines. I bueno, ara, per fer-ho més fàcil també, això és intravenós. Quan vas a l'hospital et pots fer posar la immunoglobulines aquesta subcutània sota la pell i t'ho pots fer a casa amb una vàlvula motoritzada i facilita molt doncs, la vida de les persones. La botifarrada popular també ha servit per recaptar fons solidari i la presència de la famosa il·lustradora infantil, Pilarín Vallès, ha servit per atraure un públic més ampli. I més de 35.000 persones han visitat aquest cap de setmana la 64a Fira d'Esparracs de Gavà, un esdeveniment que atreu persones vingudes d'arreu i on no només podem contemplar els espàrrecs tan característics d'aquest municipi, sinó també les paneres de verdures ben curioses que s'elaboren la nit prèvia a l'inauguració de la fira. El Sant Feliu és una de les moltes famílies pageses que ha participat a la 64a Fira d'Espàrrecs de Gavà. Des de dijous a la tarda i durant tota la nit i matinada va treballar de valent en la panera que hi presentaria. El resultat va ser aquest, mereixedor del tercer premi en la categoria de paneres artístiques. Aquesta ha estat només una de les 62 paneres que han pogut veure les més de 35.000 persones que al llarg d'aquest cap de setmana han visitat la mostra agrícola. A més dels espàrrecs, òbviament, que donen nom a la fira. Somos de Murcia, hemos venido de vacaciones así en temporada baja por conocer un poco Barcelona y eso. Yo es la segunda vez que vengo, pero aquí a la feria la primera vez y la verdad que nos está pareciendo impresionante, sobre todo lo que es la verdura, la que está fresca. O sea, nosotros venimos de tierra murciana, que allí se planta verdura y todo eso, pero no este tipo de actos y eso no se ve por allí. Però la Fira d'Espàrrecs de Gavà és molt més que espàrrecs i paneres. Al voltant del recinte firal i també arreu de la ciutat s'hi desenvolupen activitats de tot tipus, des de proves esportives o cercaviles fins a una exposició de tractors o un ral·li de cotxes d'època. Una de les activitats més recents, però que no ha deixat de créixer innovada des que es va posar en marxa, és el Gastro Gavà, on diferents restauradors de la ciutat ofereixen tapes elaborades amb espàrrecs i productes de l'horta gavanenca. Serveix per donar-nos a conèixer una miqueta més el poble, vull dir, per veure, perquè gent d'altres parts del poble on estem ubicats ens coneguin i sabem que existim. Aquest any hem batut rècords de visitants, també de gent doncs, que ha pogut degustar les tapes al Gastro Gavà i, bueno, i ara ja ho comentàvem, no? Amb el president de la cooperativa ja pensant, treballant per veure com l'any que ve doncs, encara aquesta fira pot ser millor.
La Fira d'Espàrrecs de Gavà va finalitzar diumenge a la nit, com és tradició, amb el lliurament de diplomes a les persones i famílies que enguany han participat a la Mostra Agrícola. I parlen de fires, Begues ha acollit aquest dissabte 29 d'abril la 5a edició de la Fira de la Cervesa Artesana. El certamen ha plegat un total de 14 productores de cervesa artesanes i una mostra d'establiments de restauració. La jornada ha estat amenitzada per música en directe a càrrec de 6 formacions musicals. La plaça de l'Ateneu de Begues s'ha convertit en l'escenari de la 5a edició de la Fira de la Cervesa Artesana. El certamen organitzat per l'associació Begues Beer Town amb la col·laboració de l'Ajuntament de Begues ha plegat un total de 14 cerveses i 6 formacions musicals que han estat ambientant la fira d'11 del matí a 11 de la nit. Doncs des de novembre del 2013 estem organitzant les fires d'aquí a Begues i també fem, com a associació, també tenim una cervesa que es diu Dolina Begues i Begues Stout. Aquesta fira està pensada per divulgar la producció artesana de proximitat, on hi han estat presents diverses marques locals d'arreu de Catalunya i un parell de marques vegetanes com la Dolina Begues i l'Encantada. Més enllà de promoure la cultura cervesera, la fira pretén anar més enllà. Aquesta fira s'emmarca dintre d'un context molt més ampli, que és Begues Cheat Slow, que és tot un moviment que defensa doncs, el menjar natural, el menjar quilòmetre zero, entre moltes coses, Les diferents actuacions musicals que s'han dut a terme al llarg de la jornada han estat a càrrec dels grups Swing Out, Giant Ref i els combos de l'Escola de Música de Begues, entre d'altres. I el Parc Pou d'en Fèlix es va omplir dissabte a la tarda amb motiu de la edició número 16 del gran espectacle de la llegenda de Sant Jordi que celebrem cada any aquí a Esplugues de Llobregat. La fusió de música, teatre i dansa va ser el tret predominant d'aquesta obra. Fusió de música, dansa i teatre al Parc Pou d'en Fèlix amb la 16a edició del gran espectacle musical de la llegenda de Sant Jordi, organitzat, com cada any, per l'Esbart Vila d'Esplugues. La música en directe va ser el canvi més destacat de la vetllada. Sempre ho havíem fet amb música enllaunada. Fa 2 anys vam començar a fer-ho amb els diàlegs en directe i, com que som així de valents, aquest any ens hem decidit també a posar música en directe. També han volgut apostar per l'humor, però sense deixar de banda el dramatisme que tant caracteritza l'espectacle. Aquest any hi fem notes d'humor, que no ho havíem fet mai. Això també és un hàndicap per nosaltres. Considerem que si aconseguim fer riure és molt més difícil que fer plorar. Tot i que també hi ha moments de dramatisme, però intentem que les dues coses quedin equilibrades. Aquest grup de 80 aficionats pel món del teatre de totes les edats porten des de finals de gener assajant. Tot i els nervis del principi, amb l'esforç de la gent de l'entitat i dels col·laboradors externs, l'espectacle va ser un any més tot un èxit. I Sant Andreu de la Barca instal·larà el primer hotel d'insectes de la ciutat i es durà a terme en els propers dies. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, amb la col·laboració de l'entitat ecologista de Massap, instal·larà un hotel d'insectes. S'ubicarà als horts urbans ecològics de la ciutat. La iniciativa pretén crear un espai per acollir i oferir un refugi a aquests animals. L'hotel ofereix un lloc idoni per protegir-se durant els períodes d'hibernació o per utilitzar-ho com a niu. Aquests refugis reprodueixen els hàbitats naturals dels insectes per afavorir la seva presència a prop de les plantes, horts, terrasses i balcons. Els hotels d'insectes s'elaboren amb materials naturals que la mateixa natura produeix, com per exemple troncs, rames, palla o canyes. Els insectes són uns aliats vitals per a la nostra vegetació, donat que permeten a les plantes créixer i produir fruits. Alguns són pol·linitzadors i d'altres depredadors de plagues, pels que se'ls coneix com ajudants dels jardiners. La instal·lació de l'hotel d'insectes que es durà a terme en els propers dies permetrà afavorir la presència d'aquest grup d'animals, que són els més nombrosos. Amb ells es troben recursos per poder viure, donat que amb la intervenció humana, com la deforestació, contaminació de l'aire, destrucció dels hàbitats naturals o el massiu ús d'insecticides amb freqüència, tenen una manca d'espais per utilitzar-los com a refugis de manera natural. La Santboiana és campiona de la Copa del Rei. Després de 17 anys sense guanyar-la, el club català va imposar-se diumenge al Salvador de Valladolid per 16 a 6. 17 anys ja han transcorregut des que la Unió Esportiva Santboiana es va proclamar per última vegada campiona de la Copa del Rei. L'assaig de Nico Francisquelo i els 3 cops de càstig transformats per Albert Millán van servir per deixar sense opcions el Salvador i acabar-lo derrotant per un resultat final de 16 a 6. Aquest és el primer títol que he pogut guanyar amb l'equip.
i és increïble, i bé, la rebuda de la gent tot el cap de setmana ha estat increïble, i hem notat el recolzament, l'escalfor, i la veritat és que la gent s'ho mereix perquè s'ha mobilitzat, i bueno, és genial per la Sant Boiana, el club que porto jugant des dels 5 anys, ara en tinc 23, és fantàstic. La Sant Boiana s'ha coronat 17 anys després amb la Copa del Rei. La transcendental victòria ha diluït el regust amarg de l'últim precedent ara fa 10 anys, quan el mateix rival, el Salvador, va guanyar-li la batalla i es va emportar el títol. I el que ens quedava per millorar és el factor mental, no? El creure'ns campions. Quan tens una adversitat en un partit, doncs hi ha vegades que la teva actitud de campió et fa tirar endavant, i penso que això ho hem aconseguit en aquest partit, i això pot marcar un abans i un després de, bueno, de lo bons que ja som, que érem, el factor mental que ens ha ajudat molt. Des del 1921 que es va fundar el club, Sant Boi s'ha convertit en la capital del rugbi català. De fet, el club de Sant Boi és l'equip que suma més temporades competint en la màxima categoria. Ni més ni menys que 47 anys a Divisió d'Honor. Una alegria enorme de poder tenir aquest títol una altra vegada aquí, i també doncs, per al treball que s'ha fet amb aquests nois joves que han treballat moltíssim, han patit dues finals que no han aconseguit de la Lliga, i ara doncs, han tingut el merescut premi amb aquesta Copa. Aquest dilluns els santboians han rebut l'equip com autèntics herois. Els campions s'han passejat pel municipi ensenyant el trofeu sobre un camió. El punt àlgid de la rua ha estat quan la plantilla ha arribat a la plaça de l'Ajuntament per pujar al balcó i dedicar unes paraules d'agraïment cap a l'afició, que també ha viatjat a Valladolid per donar suport a l'equip. I la copa no és solo para el equipo, es para todos, de Sant Boiana, del Sant Boi. Ferro Sant Boi! Com a ciutat estem molt, molt, molt satisfets i molt contents perquè després de 17 anys hem aconseguit novament la Copa del Rei de rugbi, i a més ha sigut una copa molt treballada. Jo crec que ha sigut una victòria molt merescuda i justa, perquè des del primer moment hem tingut que anar salvant diferents obstacles, diferents dificultats, fins que hem arribat a la victòria. Recordem que la Sant Boiana abans de guanyar la Copa va moure cel i terra perquè la final es jugués en un camp neutral. La Federació de Rugbi va desestimar els recursos del conjunt català i va permetre que el Salvador pogués disputar el títol al seu propi camp. Zorrillazo y al carrer! Aquesta vegada, però, la Sant Boiana s'ha sobreposat a tot tipus d'adversitats i ha demostrat que s'ha convertit en un equip campió. I el Gavà s'imposa a l'Espanyol B, que continua en zona de perill. Tot i la victòria en la passada jornada davant el Cornellà, l'equip de David Gallego ha tornat a caure derrotat i entra de nou en descens a dues jornades de la final. Amb aquest gol de Boris al minut 88, el Gavà certificava diumenge la seva permanència a la segona B. Llàgrimes d'emoció de l'entrenador Òscar Mena, d'algun jugador i sobretot celebració per l'objectiu assolit, tant al camp com al vestidor. I és que guanyar aquest partit no va ser pas fàcil, com tampoc ho ha estat salvar la temporada. L'Espanyol B arribava a la bòbila amb l'11 de gala, amb jugadors que han estat el primer equip, com ara Marc Navarro. El Gavà, però, no es va deixar intimidar i ja des de l'inici va buscar el gol. El trobaria ben d'hora al minut 10 gràcies a una errada de la defensa blanquiblava. L'Espanyol va saber reaccionar i amb un xut de Marc Navarro des de fora de l'àrea va aconseguir l'empat a la mitja hora de joc. D'aquí al final del maig, els dos equips van buscar sense èxit la victòria. Però al minut 88, quan ja semblava que l'empat seria el resultat definitiu, va aparèixer el pitxitxi de l'equip i de la categoria per donar no només la victòria al Gavà, sinó també la salvació. En una de las últimas jugadas de los partidos, como siempre Boris apareció y nos dio la salvación. Así que bueno, ahora a descansar dos días y a volver otra vez, porque habíamos prometido con todos los chavales que la gente que no había jugado casi nada, si estamos hablando que juegue los últimos partidos que se lo merecen, y a trabajar el partido del Ebro con todos los chicos que menos han jugado. Y fíjate que queríamos dar libre hasta el jueves y los chicos dicen de venir el miércoles para estar mejor para el partido. Así que eso demuestra la calidad de este equipo. Al Gavà li resten només dues jornades de Lliga que de ben segur afrontarà amb molta tranquil·litat. Tot i així, si aconsegueix dos bons resultats i en funció del que facin els seus competidors, podria encara tenir opcions d'arribar a places de Copa del Rei. I nova victòria del Cornellà al nou municipal. Els verds han guanyat per 2-0 contra l'Ebro. Ripoll ha marcat el primer gol ben aviat i Enric Gallego ha fet el segon al minut 15 del partit. En el penúltim enfrontament a casa, el Cornellà no ha fallat. L'Ebro ha sortit desconcertat al nou municipal i ho ha pagat només començar el partit. Centrada de Pep Cavaller, i és Ripoll qui posa la puntera per inaugurar el marcador.
Cop dur per l'Ebro. Els aragonesos no han tingut temps d'assimilar el gol de Ripoll quan 10 minuts més tard Enric Gallego ha fet el segon. Hemos salido a un campo irreconocible, es un equipo que siempre se ha basado en orden, en disciplina, en no regalar nada. Pues sin empezar a jugar estábamos perdiendo 2-0 ya. L'Ebro ha patit el mal dels equips de mitja taula a les acaballes de la temporada. Estan salvats matemàticament i els punts que queden per disputar no els donaran ni els trauran res. La falta de motivació i el desgast físic han provocat que l'Ebro no hagi reaccionat. Però l'únic que els demano als jugadors ja fa dues jornades i avui els he demanat el mateix, és que corrin i que treballin i que competeixin com avui. És l'únic que els demano. És l'únic que els demano, per això jo no puc permetre el de la primera part de la setmana passada. Tres punts més a la butxaca del Cornellà i encara amb opcions de colar-se a la Copa del Rei. I el club de futbol Vega s'ha proclamat campió de segona catalana. Després de baixar a tercera l'any passat, el Vega s'ha assegurat el retorn a la segona la temporada que ve. A Vegas, les ampolles de cava s'han destapat quan el Lluminós ha marcat el minut 90. Els nois de Serrano ja s'havien assegurat el títol de Lliga i l'ascens a segona catalana amb la darrera victòria contra el Sant Pere, però els vegatans tenien pendent la celebració al seu camp amb la seva afició. Amb l'empat a 0 contra el Múnia i el títol al Serró, el tècnic ha valorat tot el treball de la temporada. Y bueno, parece fácil ahora, después de tanto tiempo, con los puntos que hay de diferencia, pero para nada, ha sido muy complicado, un rival es muy bueno, ya los veis, todos nos han obligado a competir al máximo. Després de 6 anys seguits a segona catalana, al Vegas li va costar assimilar el descens. Amb constància i serenitat, però els del Baix han tornat a pujar un any més tard, conquerint el títol de Lliga amb 17 punts d'avantatge respecte al segon classificat. Jo crec que el resumen és treball, disciplina, esforç, compromís i mira, res millor que un any després estem de volta. Que el Vegas torni a segon és motiu d'eufòria i tot s'hi val. Ampolles de cava, l'entrenador tocant el cel i els gossos guarnits amb la samarreta del club. Ara toca disfrutar, però amb un ull posat en el gran repte de la temporada vinent. I el Papiol l'ha organitzat novament la Mitja Kids. Es tracta d'una cursa de muntanya per a nens i joves pels camins del Parc de Collserola. Els corredors tenen entre 1 i 17 anys i se'ls divideix en diferents categories segons l'edat. L'èxit de la primera edició de la Mitja Kids celebrada l'any passat ha motivat a l'entitat papiolenca Mitja del Castell a repetir-la, aquesta vegada en una data tan senyalada com l'1 de maig. La Mitja Kids és una cursa de muntanya per a nens i joves d'entre 1 i 17 anys, que té com a propòsit encomanar a les noves generacions la passió per aquesta modalitat de cursa. La Mitja Kids és una carrera que és una carrera de trail, que organitzem a Papiol, i que bueno, aquest any hem agafat el dia 1 de maig perquè creiem que és un dia festiu i és un dia per estar amb la família, i estem molt contents perquè hem omplert, tenim 300 nens que estan gaudint de la muntanya i d'un esport que a nosaltres ens apassiona. Els corredors s'han agrupat en 8 categories diferents segons les edats i han completat 4 circuits diferents pel Parc de Collserola. Segons apunten els organitzadors, la segona edició de la Mitja Kids ha igualat l'èxit de la primera cursa, si no és que l'ha acabat superant. I amb els esports posem punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres tornarem demà a la mateixa hora amb més actualitat. Recordin que poden recuperar aquest espai informatiu al web www.etv.cat. El dia Llobregat. Bona tarda, a reveure.